Bona tarda i benvinguts i benvingudes a una nova edició de La Mirada del Colpis, amb el Santi Barrentes, el control tècnic, i qui us parla, l'Aran Soler, sociòleg i col·legiat del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. El Colpis, com col·legi que és, de l'àmbit de la política i de la sociologia, forma part de l'Associació Intercol·legial des de la creació d'aquesta. L'associació està formada per més d'un centenar de col·legis professionals d'arreu de Catalunya. Compta amb més de 250.000 col·legiats i col·legiades, creada el 28 d'abril del 2011, impulsa projectes comuns i té 6 comissions sectorials: enginyeria, arquitectura i tècnica, salut, jurídica, economia i empresa, acció social, ensenyament i d'humanitats i ciències de la informació i comunicació. Una de les seves finalitats és reforçar la presència social dels col·legis professionals, així com divulgar les seves funcions d'interès social. Actua com a interlocutora entre les administracions públiques i participa activament i està compromesa amb la defensa dels drets civils. També hi té reforçar com a finalitat els col·legis professionals de Catalunya, que representen la vitalitat del teixit social català en tots els àmbits professionals. Per parlar més a fons de l'Associació Intercol·legial i de quin és el paper del Colpis en aquesta, ja tenim a l'estudi 1 de la Ràdio de l'Esport i de la Cultura Catalana, en directe, al 106.9 de la freqüència modulada, a la Rita Jiménez, representant del Colpis a l'Associació Intercol·legial de Professionals de Joves. Bona tarda, Rita. Bona tarda, Aran. Passada per aigua aquesta tarda, eh? Sí, I aquest dia, vaja, no? Sí. Com estàs? Molt bé, Sí? aquí disposada i molt agraïda de poder tenir un espai per parlar més sobre la intercol·legial i també sobre la intercol·legial jove. Tu ja havies vingut, aquí al programa, més Sí. una vegada, sí. I també tenim a l'Anna Parés. L'Anna és vocal de la Junta Directiva de la Intercol·legial, degana emèrita i representant del Colpis, de la Sectorial d'Acció Social, Ensenyament i Humanitats i de la Comissió de Dones i Igualtat de la Intercol·legial. Bona tarda, Anna, i benvinguda al programa. Hola, bona tarda. Una tarda mullada. Mullada, no? També passada per aigua. Avui tots hem passat per aigua durant el dia. Si se't pots acostar una mica al micro, Anna, sisplau. Molt bé. Sí, ara sí ja ho tenim. I comencem, si us sembla, perquè la intercol·legial té un munt de coses per explicar, de parlar, de com funciona aquesta associació tan important per Catalunya, pel que dèiem, pel teixit social català, per l'àmbit professional, per les sortides laborals de totes aquelles persones col·legiats i col·legiades, i ara en parlarem més a fons. Anna, comencem per tu. Nosaltres, a la introducció, el que dèiem, ja ho hem resumit una mica, però bastant tècnicament. Però què és l'associació intercol·legial? Què fa i quins són els seus objectius? A veure, l'Associació Intercol·legial del Col·legi de Professionals de Catalunya és una gran associació que engloba més de 100 col·legis d'aquí, del territori català, amb 250.000 professionals. Imagineu-vos com 2 camps i mig del Barça. Ara, el camp del Barça l'estan remodelant. No sé al final quina cabuda tindrà, però imagineu-vos com 2 camps i mig del Barça plena de professionals de tota mena. Professionals universitaris, vull dir que, com has dit tu, que està organitzat per sectorials o comissions, englobem totes les enginyeries, l'arquitectura, totes les professions de la salut, totes les professions de jurídiques, econòmiques, socials, d'ensenyament, de comunicació. Vull dir que és un conglomerat molt de relleu, i que té molta importància, i és una associació com molt complexa, perquè per funcionar, vull dir, és una gran associació, ens hem tingut d'organitzar, però jo crec que funciona molt bé perquè, a part d'aquestes 6 sectorials, hi ha moltes altres comissions, i les comissions tracten temes en concret i van tirant endavant. I això funciona molt bé. La presidència en aquell moment està en Jesús María Sánchez, que sempre la presidència recau en el Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, i l'anterior presidenta va ser l'Eugènia Gai, que ara en aquest moment està de tinent alcalde de l'Ajuntament de Barcelona. Sempre recau en el Col·legi d'Advocacia, no? D'advocats, sí, no? És la presidència. Com una tradició que en principi encara no s'ha trencat. Sí. Segueix en vigor. Anna, precisament ahir, va fer 13 anys de la seva creació, de la intercol·legial.
Què és el que es podria destacar més de tot aquest temps? I què es pot millorar, també? Sí, a veure, hem destacat el número de professionals universitaris que hi formen part, però també podríem destacar la contribució econòmica a Catalunya que té tots aquests professionals. Tinc aquí 3 números que van elaborar el Centre d'Anàlisi Econòmica, que és una de les comissions de la intercol·legial. I va arribar a la conclusió de que el treball professional a Catalunya representa el 28% de l'ocupació de Catalunya, catalana. Aporta el 40% de les remuneracions salarials, que és molt, que és això. El 47% de l'IRPF generat a Catalunya. O sigui que pràcticament la meitat. Vull dir que... Impressionant, això, ara mateix ho has dit, impressionant. Sobretot el personal qualificat, Bueno, són universitaris, tots són carreres universitàries, estudiants universitaris, que han fet estudis universitaris. Vull dir que té que engloba una gran importància. Llavors, a part de les sectorials, que per exemple el Colpis forma part de la sectorial social i d'ensenyament i d'humanitats, i que, per exemple, ara l'últim tema que hem tractat ara és el sensellerisme, amb temes socials, persones sense llar. I ara farem un debat o una jornada parlant d'aquest tema i ens hem posat en contacte amb el síndic de Greuges de Barcelona, perquè sempre treballem amb administracions o amb alguna de les administracions o amb la universitat, o sempre hi ha una col·laboració d'un i altre. I, per exemple, això és l'últim tema que estem treballant en aquest moment i que, a més, la llei, que hi havia una llei de sensellerisme, va quedar aturada per les eleccions catalanes. Espero que reprengui properament quan tot això, quan haguem elegit novament per Parlament. I més ara que hi ha molta gent sense llar dormint al carrer. Molta gent. A veure, cada any es fa un cens. Aquest cens no sé si va per 1.500 persones al carrer, però és que a més hem de comptar que també hi ha moltes persones que no viuen al carrer però dormen amb albergs de les municipals, per exemple. Llavors a la nit se'n van a aquests albergs, dormen allà, es dutxen, esmorzen i tal, llavors durant el dia circulen pel carrer. Imagineu-vos avui un dia que plou tant, aquesta gent dormint o passejant-se pel carrer, vull dir, agafant qualsevol, no sé, poden agafar qualsevol constipat, malaltia o el que sigui, no? I tant, evidentment. Rita, ara t'ho pregunto a tu, però abans un incís perquè no em vull deixar una pregunta que li vull fer a l'Anna. Hi ha col·legis que és obligatori col·legiar-se, oi? Abans ho parlàvem fora d'antena i és important saber-ho, Sí, això és molt important. Posar-ho de manifest, sí. Perquè resulta que, a veure, els col·legis de més tradició i més grans amb nombre de col·legiats i col·legiades, aquests són obligatori. Però és que a part coincideix una mica amb aquells col·legis que són necessaris, per exemple, suposadament, que hi hagués una desgràcia, hi hagués una calamitat, una guerra, un terratrèmol, etc. Tenen l'obligació de posar-se en marxa i d'acollir a la població i fer tot el que calgui, no? Per exemple, tots els col·legis jurídics, tots els col·legis tècnics d'enginyeries, arquitectures, evidentment els sanitaris, els metges, les infermeres, també el treball social, doncs tots aquests que a més són els que tenen més nombre de col·legiats. Llavors hi ha col·legis com el nostre, el Colpis, que no té l'obligació de col·legiar-se, tot i que ara estàvem comentant que porta tantes coses en els sociòlegs i politòlegs que si no són col·legiats s'ho estan perdent. Vull dir, molta actualitat. No ens avorrim mai al Colpis, La veritat és que no. Quan no tens una conferència, tens un postgrau, tens un curs per fer això, per fer allò. Vull dir, és superactiu el Colpis. Sí, per això que... El butlletí... Que s'apuntin la gent, no? A més, és molt participatiu, vull dir, que fan d'això. Tot tipus d'activitats, sí. I hi ha borsa de treball, també, al Colpis. Sí, i aquests són els col·legis també més petits, en nombre, no? L'obligatorietat fa que
els que té aquella professió, evidentment, per exercir-la, per exemple, un metge per exercir necessita estar col·legiat. Un arquitecte per fer cases necessita estar col·legiat. Un metge també, no? Un metge també, una infermera també, vull dir que d'això. És important perquè... És important. Sí, sobretot també per afegir que al final els col·legis han estat tradicionalment uns organismes que han donat una seguretat professional. Sí. No? Aleshores també, clar, tu si et veiessis amb un metge que no està col·legiat, doncs tens certes reserves. La psicologia també passa igual, s'ha d'estar col·legiat per exercir. No? Imagina't els arquitectes. I tant. Aleshores, aquesta seguretat professional de la qualificació i de la qualitat, hi havia un spot allà el 2013 a TV3 on sortia l'Helena Melero fent una explicació sobre els col·legis professionals. I sí, estaria molt bé aquí també tornar-ho a fer, perquè així també recordes, consciencies a la població sobre la importància de tenir aquests organismes de dret públic que estan no només al costat dels professionals, sinó al costat de tot el conjunt de la ciutadania, i molt interessant també la nota de que s'han de posar a disposició del servei públic. No, els col·legis serveixen per posar-se al dia de coneixements i d'això, també de fer networking, de fer relacions amb els nostres col·legiats. Imagina't tu, vull dir, uns metges, si treballem en un hospital, com que es troba sempre amb més metges i més infermeres, pot intercanviar coneixements mèdics, no? En canvi, si tu estàs sol a la teva empresa o com a autònom treballant, et veus molt aïllat, no tens recolzament, no pots intercanviar coneixements, no? No poses al dia, doncs un col·legi és fantàstic, és la plataforma ideal. La interconnexió, evidentment, clar, sí, l'intercanvi de coneixements, experiències, tot tipus de recursos que fa que siguin... que donguin millor resultat després, en definitiva. Rita, el passat 3 d'abril es va crear l'agrupació intercol·legial Jove. Sí. Què és aquesta agrupació? Quins objectius té? Bueno, com ha explicat l'Anna al principi, hi ha diferents comissions dins la intercol·legial i les joves i els joves professionals col·legiats hem decidit crear una nova comissió específica per veure i analitzar la situació de les joves professionals als nostres col·legis, siguin de col·legiació obligatòria o no obligatòria, fer una anàlisi d'aquesta situació, de com estem, de quines són les iniciatives que estem duent a terme cadascun per assegurar la participació de les joves, per assegurar la col·legiació continuada, perquè una de les realitats en les que es trobem és que als col·legis de col·legiació no obligatòria hi ha un decreixement de col·legiació que pot ser degut a la no identificació de les persones joves amb aquests organismes, de la desconeixença que existeix també perquè no estem tan presents a les universitats, potser, o també perquè no hi veuen sentit a col·legiar-se. Aleshores, analitzar conjuntament tota aquesta situació que ens concerneix a tots ho vam trobar molt important. Nosaltres la primera reunió que vam fer va ser el juliol, 25 o 26 de juliol de l'any passat, i vam arribar a un acord d'anar-nos veient a cadascun dels col·legis que hi érem. Vam començar amb... Érem pocs, crec que la primera reunió érem 7 o 8. De joves, De joves, sí, érem sobretot... Col·legiats i col·legiades joves, de diferents col·legis. Sí, érem les persones que representàvem els organismes joves dins dels col·legis. Per exemple, hi ha diferents estructures. L'ICAP, l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, té un organisme específic, independent, i té una junta, és el grup d'advocacia jove, i després doncs, hi ha, com jo, per exemple, que sóc la comissionada de joves professionals del Colpis, que som una persona dins la Junta, però després hi ha col·legis que no tenen una estructura així, que aleshores el que fan és, el representant d'aquests col·legis és la persona
més jove de la Junta, que això doncs, pot ser... Clar, aquí, quina és la definició de jove? No? Doncs, hi ha col·legis que diuen és que els més joves de la nostra organització tenen 45 anys. Clar, aleshores no podem posar un límit, perquè això depèn molt de la professió i de la naturalesa del col·legi. Però bàsicament sí que volíem analitzar, ens vam trobar un grup que teníem ganes de treballar, i aleshores analitzar i dotar-nos d'iniciatives, presentar en els diferents, tant a la intercol·legial com en diferents col·legis, aquesta sèrie d'iniciatives que volen doncs, millorar la participació, fer créixer la col·legiació de joves i també al final ser un referent de la joventut professional qualificada del país, com a part també. Sí, jo estic molt contenta de la creació d'aquesta comissió de joves, vull dir, va ser una gran sorpresa, però és que a més és la primera vegada aquí a Catalunya, i això es va dir en l'acte... Hem fet història. Heu fet història. La primera vegada que hi ha una organització, una associació o un grup, una comissió de joves professionals, perquè hi ha joves esportistes, hi ha joves que canten, hi ha joves que fan teatre, hi ha joves per tot arreu, polítics, bueno, de tot, però professionals, que, o sigui, que reuneixen diferents professions i que parlin i que s'entenguin. I això és la primera vegada que ha passat, i fa molts pocs dies que van fer un acte per reconèixer que tiressin endavant i que tinguessin molta empenta. Sí, la veritat és que va ser un acte molt emotiu i que ens va reforçar molt la idea i la il·lusió que teníem, que al final ara som una vintena de col·legis, o sigui que anem creixent, això va arribant a diferents organitzacions, també a partir de la presentació, de la inauguració d'aquesta comissió, també ens han arribat sol·licituds de reunió, també de diàleg amb altres organitzacions de joves, i a poc anirem donant forma a tot això. Realment, jo crec que aquest primer punt de partida històric és meravellós, i a més estic molt orgullosa de que el Colpis tingui la vicepresidència primera, la presidència en aquest cas també és de l'ICAP, però i a partir d'aquí, que també això de que existeixi aquesta intercol·legial jove doni un punt més de valor al fet de ser col·legiat i col·legiada, perquè al final també es dona a conèixer la intercol·legial a les joves professionals de cada col·legi i dir, escolteu, és que a banda de tenir tot aquest recolzament, de tenir un espai on puguis identificar-se i reforçar-te com a professional d'un sector, també tens un espai de diàleg, d'enriquiment, on pots comunicar-te i intercanviar opinions, idees amb professionals de tantes professions diferents, que és això, molt enriquidor. Ja us dono feina, una cosa petita, és que la bossa de treball, hi ha una bossa de treball a la web de la intercol·legial, una bossa de treball que tothom que necessiti o que busqui treball, vull dir, o que es pot apuntar allà, però està molt amagada en la web i s'hauria de dinamitzar, i vosaltres que sou joves i que busqueu feina i que canvieu de feines, etc., vull dir, trobo que estaria molt bé de que la féssiu aparèixer Està molt amagada la borsa de treball a la intercol·legial? A la pàgina web de la intercol·legial? De la intercol·legial està com molt amagada i a vegades no se sap que existeix. Mira, Rita, d'acord, doncs si mira, tu vols apuntar... sí, està bé saber-ho, i que ho fem públic, i també que fem públic que si arriba que TV3 pugui fer allò que has comentat abans, no? Sí. Totalment. La borsa de treball, sobretot la intercol·legial, que estigui més visible, no? Sí, la del Colpis funciona de meravella. Sí, i està visible, és visible. I no ho dic perquè sigui del Colpis, vull dir, és que és veritat. Això, i el butlletí, totes aquestes coses funcionen molt bé, però la de la intercol·legial... Bueno, jo no busco feina, però vull dir, si no hagués de buscar, em costaria. Per qui busqui, clar. Totalment, anotadíssim. Anotadíssim, no, Rita? És un valor per les joves, perquè realment, clar, quan surts de la universitat o surts, sigui de grau o de màster o ja més especialitzat, tens una distància amb el món real, no? I aleshores fer
fer més petit i més accessibles totes aquestes eines, Clar. per això hi som. És interessant que us col·legeu, el que deia l'Anna i la Rita ara, perquè el Colpis precisament té, repetim, borsa de treball, té el butlletí, té ofertes laborals, és molt interessant i molt aprofitable, la veritat, perquè després es fan tot tipus d'activitats, conferències, cursos, postgraus, moltes coses que ho trobareu a la web del Colpis. Seguim endavant, Rita. És cert que els joves i les joves d'avui dia tenen poca veu? És a dir, que no se'ls té gaire en compte des de les diferents associacions gremials. És cert això, aquest tòpic, o és un tòpic o no? Hi ha matisos, a veure. Perquè a mi sempre m'agrada dir que les joves tenim molta veu. Sí. Molta veu, el que ens falta són altaveus. Ah, vale. Veu n'hi ha, però no altaveu. Val. Aquest seria el primer matís, eh? Sí, perquè tenim molt a dir i qui estigui acostumat a estar a diferents organitzacions de joves, sigui del sector que sigui, és molt enriquidor estar en aquests debats, en aquestes converses. Però clar, de la veu a l'altaveu hi ha un pas. Hi ha un pas molt gran, que segurament no hauria de ser tan difícil d'articular, però bé, realment doncs, tenim aquest repte a solucionar i jo crec que la intercol·legial jove és un pas important per articular-ho. I dins de les associacions gremials específicament, o sigui, entenc que et refereixes als col·legis, sí. perquè clar, hi ha els gremis i els col·legis, no? Que hi ha la diferència. Sí, els col·legis, sí. Convido la gent també a fer una mica de recerca. Sí que és cert que hi ha diferències. Veiem, el que hem estat veient en aquestes reunions amb els companys i les companyes ha estat que hi ha col·legis que donen molt espai perquè joves professionals puguin visibilitzar-se, puguin tenir accés a una borsa de treball d'alta qualitat, de que puguin fer servir els espais de trobada o de networking per realment tenir un contacte amb altres generacions de professionals del seu àmbit. I després hi ha col·legis que no ho han tingut en compte tant, no està tan articulat i resulten menys inclusius, segurament sense voler-ho. Però clar, això, precisament, aquest diàleg intercol·legial ens pot arribar a visibilitzar aquest repte, de dir, pot ser que hi hagi col·legis que els hi falta tenir aquest espai o aquest impuls de participació de les joves que ja hi són, perquè fins i tot en alguns col·legis de col·legiació obligatòria falta participació, o fins i tot alguns joves o algunes joves no es col·legien perquè no ho necessiten, perquè estan encara que tinguin l'obligació com a professionals, si estan en un despatx o en un bufet i ells no han de signar per la seva feina, no fa falta que estiguin col·legiats. No? Tota aquesta participació i les formes en què els col·legis criden i donen veu als seus col·legiats de menys edat, doncs hi ha un repte col·lectiu. Aleshores, jo sé que el Colpis, per exemple, fa moltíssim per convidar gent jove a la mirada del Colpis, sí. Perquè participem, perquè ens presentem en xerrades o decidim, escolta, tenim un àmbit d'especialització, doncs ensenya'ns-el, no? Perd aquesta por del que li diuen com es diu això? Lo de l'impostor. Quan et sents que... La por escènica, vols dir? No. No. La por de l'impostor no. Té un altre nom, ara no em surt. Però aquesta història de quan surts del món acadèmic i penses que no saps gaire, saps? Però realment tu estàs especialitzat en un tema i pots... I tens els coneixements. Tens els coneixements i has de tenir aquesta primera valentia, però també has de tenir una organització que t'ajudi a que això doncs, es redueixi, que tinguis menys por i que puguis entrar tranquil·lament i parlar amb propietat del que tu saps, no? Perquè ets un graduat universitari i especialitzat. Aleshores, hi ha aquests matisos. Tenim molta veu
I tenim espais, però calen molts més per realment dissenyar i posar en marxa un altaveu que ens serveixi i que després realment les institucions ens escoltin. Clar. Això ja és un altre pas, però crec que ja entraria en un altre debat. I bona lletra, no? Sí. D'entrada, la presentació de la intercol·legial sí que és cert que totes les institucions que estaven representades ens van donar el seu vot de confiança i la porta oberta a anar-hi, a parlar. I un lloc, sí. No? Que es diu? Sí, i ara doncs, ens l'hem de fer nostra i realment validar aquestes iniciatives i tirar endavant. Precisament amb la intercol·legial de professionals joves, Rita, tindreu més força i més rellevància, no? Més rellevància, no? Sí, a veure, d'entrada, perquè... sí, segur. Primer, fent història ja és un gran pas, ja és una molt bona primera fase. Després hem de concretar i hem de fer accions que realment ens donin credibilitat i que aportem tant a les institucions des de les nostres professions, però també als nostres professionals que bonament volem representar i aleshores a partir d'aquí fent accions i estratègies que donin resposta amb dues bandes podem tenir més veu i rellevància. Clar, aquí l'important seria trobar el feedback amb les institucions, no? És a dir, som joves, estem aquí, som aquest sector i, clar, també volem que se'ns escolti. Sí. Podem ser un altaveu, realment. Crec que estem molt més inclinades a veure com reforcem els nostres col·legis per assegurar la continuïtat, la sostenibilitat d'aquestes organitzacions tan necessàries per al nostre reconeixement com a professionals, primerament. I això jo crec que la joventut professional ho ha de veure. I com ho ha de veure? Doncs ho hem d'ensenyar i ho hem d'anar repetint i treballant molt i molt bé perquè realment qui si no ha de reforçar la nostra identitat com a professionals. Nosaltres mateixos independentment no... Jo crec que a través de la intercol·legial m'agradaria creure, i crec que és veritat, que teniu les portes obertes a les administracions, a tota... Vull dir que és molt fàcil d'entrar i de dialogar amb ells. A veure, l'han tingut sempre les administracions i les institucions sempre l'han tingut, vull dir, sempre hi ha hagut un diàleg. Venen als nostres actes, ens criden, firmem convenis. Això ha passat amb altres comissions i amb la junta directiva que hi ha hagut. Vull dir, no ha de ser una excepció amb vosaltres, al contrari, esteu en un bon lloc per obrir... perquè les portes jo crec que estan mig obertes i ja heu de trobar el motiu de trobades. No, i després suposo, Rita, que afegir una mica pel tema, Anna, que sempre costa, tal com està avui dia tot, no? És a dir, primer trobar un lloc laboral per després seguir amb el cicle vital, que és independitzar-se de casa, ja entren altres factors i altres variables en joc, no? Vull dir, tot juga. Totalment. Tot té una funció dintre de tot el que estem parlant, no? Clar. Després hi ha un camí a seguir, no? Sí, ara totalment. Quan es parla de la manca de participació jove, dius, home, és que és normal. És que la precarietat en la que estan moltes, és que la majoria de joves professionals, si només ens centrem a les joves professionals, és que només a nivell de salari, condicions i clar, i la convivència de la seva vida laboral amb la seva vida personal és molt poc sostenible i clar, com pots conjugar tota aquesta complexitat amb la participació voluntària d'altres entitats o organitzacions. Tenim un privilegi, som els que tenim temps i podem dedicar-lo, és que tenim uns recursos que ens salvaguarden de no dir, ostres, és que el temps que no dediqui a la feina és sou que deixa d'entrar a casa, vol dir que potser encara no em puc independitzar, encara que tinc 30 anys estic a casa o més,
I això ha de quedar molt clar que no és perquè la joventut vulgui, sinó perquè hi ha una situació i unes polítiques públiques que s'han de dissenyar per intentar pal·liar tota aquesta situació. Es parla molt de talent, no? de la necessitat de captar i retenir talent. Sí, però si no pagues el talent, doncs o marxa o què fa? No? S'especialitza. Si hiperespecialitza per tenir un nítxol, tampoc hi ha espai per la investigació, quasi bé. I ja no ens posem en la investigació social. Aleshores, hi ha una situació molt complexa en què moltes vegades es tendeix a culpabilitzar les joves de la seva poca participació, però realment és que s'ha d'entendre el context per poder analitzar i proposar sortides i iniciatives que puguin dotar-los d'un suport i d'una xarxa que sigui real i sòlida. Clar. Anna, la Intercol·legial, l'associació Intercol·legial, compta amb més de 250.000 col·legiats i col·legiades a hores d'ara. És molt, dèiem abans, no? O poc. Són pocs o molts, o sigui, els col·legiats i col·legiades al conjunt de Catalunya? A veure, són molts. Són molts? He dit abans que eren dos vegades i mig. Dos camps nous i mig. Dos camps del Barça i mig. I mig. El que passa que si fos obligatòria la col·legiació a tots els col·legis, llavors s'augmentaria el nombre considerablement. Però jo considero que ja som molts. Podríem ser més, però som molts. Vull dir, això segur. Ho dic perquè, ara que ho dius, clar, se m'ha il·luminat ara una mica la llum, no? Però és a dir, clar, si el conjunt de l'economia representa el que representa, el que has dit abans, que m'ha semblat una dada superinteressant, Rita, suposo que tu també, de l'IRPF, no? Del 40%. Sí. Abans ho has comentat. 47%. 47%, gairebé la meitat. Clar, seria molt agosarat dir que seria recomanable que tots els col·legis obliguessin a col·legiar-se els seus... És que no poden per llei. No poden, tampoc. No poden per llei. Ho dic pel que acabes, per la dada que has donat abans, que m'ha semblat superinteressant. El que és superinteressant, interessant també, per exemple, que jo estic a dintre la comissió de dones... Vull dir, per fer créixer més encara el percentatge aquest que has donat. Les dones, a veure, l'estructura poblacional, diguéssim, del col·legi de professionals, en total hi ha més dones col·legiades que homes. Però tingues en compte que hi ha col·legis que són molt masculins. Per exemple, les enginyeries encara són molt masculines, hi ha poques dones, cada vegada més, però hi ha poques. Les infermeres, per exemple, és un col·legi molt femení, pràcticament, o sigui que està mal repartit. El Colpis sí que està més igual. Jo sempre trec el Colpis, per exemple, però és que realment compleix el requisit, no? La paritat de sempre. Igual que els degans del Colpis han sigut homes i després dones, vull dir, s'ha anat intercalant, per exemple, no? En les juntes també, homes i dones. I això es va fer la comissió de dones, ja ho introdueixo, si vols, dintre del tema. Al principi, fa uns 6 anys que existim, i vam existir gràcies a Núria Carrera, que la va impulsar i va tenir el suport de l'Eugènia Gai, que en aquell moment era la degana de l'advocacia, i ara la porta la Sandra Bestrate. Però la Comissió de Dones, al principi, com vosaltres, una mica va reflexionar a veure què podia fer com a comissió de dones professionals, no? I vam tenir molta reflexió, vam reflexionar molt. I al final d'aquesta reflexió va sortir un decàleg que són, més que res, són 10 objectius o 10 temes en els quals crèiem que havíem de treballar de cara a les professionals en els col·legis i de cara a les professionals en el seu món laboral, en el seu món professional. I després, a part d'això, aquest decàleg parla de l'equitat, tot és en termes d'equitat, o sigui que hem de tenir una equitat a l'organització col·legial, a la laboral, a la formació, no hi hagi discriminació per raó de gènere,
que les dones siguin més visibles en els col·legis i en les professions, cosa que no sempre passa, perquè si tu ets un arquitecte, i no vull dir que tots els arquitectes van a una visita d'obres, i els que treballen allà a les obres prefereixen parlar amb un senyor que no pas amb una senyora, moltes vegades. Vull dir, encara passen coses. Hi ha estereotips encara marcats, no? Sí. Llavors, per exemple, amb la comunicació, llenguatge no sexista. Encara hi ha molta comunicació que només és diguéssim, en termes masculins, no en termes neutres, una mica, no? Actuar també davant de la violència i corresponsabilitat familiar. Però a part d'això, van fer un estudi, i això va ser l'aportació de la sociologia en aquesta comissió. I aquest estudi va ser una part qualitativa i una part numèrica. La part qualitativa vam tenir diferents reunions amb les dones de 50 col·legis que formen part d'aquesta comissió, 50 col·legis formen part d'aquesta comissió, això per veure quina situació estaven, en quina situació actual i quina perspectiva de futur tenien. I d'aquest estudi va sortir el qualitatiu, després parlaré del numèric, en el qualitatiu va sortir que hi havia 3 punts importants. Un, que dintre del món laboral i dels col·legis hi havia una segregació horitzontal. Horitzontal en el sentit que a igualtat de condicions, en la mateixa categoria laboral, etc., sempre hi havia com una discriminació de l'home respecte de la dona. I això, vull dir, no posaré més exemples, però això és veritat. Després també hi ha una segregació vertical, que això se n'ha parlat molt, el famós sostre de vidre, que evidentment sempre tendeixen a preferir homes per llocs de responsabilitat que no pas dones. I després hi havia un altre tema molt important, que és el tema de la vida personal i familiar. Quan la dona, quan ja espera una criatura o un fill o el que sigui, sempre es troba amb el dilema de què fer amb la seva professió, com m'ho faré, tindré disponibilitat, no, m'ho puc compaginar, etc. Vull dir, i això, i després li crea moltes inseguretats, quan entra dintre d'aquesta etapa vital. Llavors, això són els 3 punts principals. Llavors, per reforçar la professionalitat de les dones dintre dels col·legis i dintre del món laboral, dintre dels col·legis vam dir que, per favor, que es promocionessin de ganes, si és possible, quan canviessin de junta, que es promocionessin de ganes per tenir una paritat, ara un degà, una degana, etc. Després que en les juntes de direcció dels col·legis, que hi hagués presència de dones professionals, perquè ens trobàvem que el 70%, vull dir que només hi ha col·legis que no en tenien cap, hi ha col·legis que només tenien una dona. Una dona és testimoniant, no té molta força. Si n'hi havia 2, ja tenia més força dintre de la Junta. Si n'hi havia 3, molta més. Vull dir que és aconsellable la introducció de les professionals que vulguin ser de Junta, que també formin part de les juntes col·legials. I llavors que es creïn, evidentment, comissions de gènere. I a través de les comissions de gènere i de la Comissió de Dones i Igualtat de la Intercol·legial, doncs aniríem introduint idees i formes de fer i aniríem avançant en aquest tema. Una mica és això. I després també, per exemple, el canvi de nom dels col·legis. Per exemple, el d'advocats d'abans, que era col·legi d'advocats, ara es diu de l'advocacia, o sigui, és més neutre. El nostre es diu Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. O sigui que és més neutre. Més politòlegs i sociòlegs, no? Bueno, molta gent també que diu... No, però jo vaig ser degana i al principi
era de llicenciats i de doctors i llicenciats en Ciències Polítiques i Sociologia. Jo, en aquell moment, ja fa molts anys, ho vaig canviar a sociòlegs i politòlegs. Per què? Perquè era de professionals. Vale? I ara, en aquest moment, s'ha tornat a canviar el nom i s'ha neutralitzat, perquè no hi hagués discriminació de gènere, que ho trobo molt bé. Però en el seu nom ja es va fer un pas de ser un col·legi que ja sortia de la universitat i es veia com llicenciats i doctors i llicenciats, que era una cosa molt universitària, a una cosa més professional. I ara hem passat de ser professionals a tenir com més paritat. Home, amb el temps s'evoluciona, no? Sí, bé, permeteu-me ara que faci un petit incís per parlar-vos de 2 cursos molt interessants que ha posat en marxa el Colpis. Un d'ells és l'Excel aplicat a l'anàlisi de dades estadístiques, el qual està a punt de tancar matrícules. O sigui, aneu alerta perquè està a punt de tancar matrícules. Per tant, si esteu interessades, no dubteu a fer ja la vostra inscripció. L'altre és el curs de Tècnica en Inserció i Orientació Laboral. Es tracta d'un curs molt profitós, ja que des de la borsa de treball del Colpis aquesta especialitat, la d'orientador laboral o orientadora, es constata any rere any com un perfil molt demandat pel mercat de treball i una bona sortida professional per al nostre col·lectiu. Com sabeu, podeu consultar tota l'oferta formativa del Colpis al www.colpis.cat/formació. Com dèiem abans, està molt ben indicat, la web del Colpis surt molt bé, és molt fàcil d'accedir i d'anar a la borsa de treball del Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya. Seguim amb el programa. L'Associació Intercol·legial actua com a interlocutora amb les administracions públiques. Què vol dir això? Rita o Anna, una de les dues. Rita. Bé, crec que ho hem tocat una mica abans, quan parlàvem de la intercol·legial jove i tenir les portes obertes a l'administració. Al final s'ha d'entendre que per l'administració pública, amb la limitació de recursos que existeixen, li és molt més fàcil tenir un interlocutor que sigui divers i que representi a un col·lectiu específic, però també divers i complex, que 15. Clar, aleshores, representatiu i, òbviament, que la comunicació que es pot fer des de la intercol·legial cap a l'administració i al revés serà molt més eficient i fluida que no s'hi han d'actuar cadascun dels col·legis i, depenent de la força i els recursos de cadascú, com per separat davant l'administració. Per cert, dintre de la intercol·legial també hi ha serveis, i a la borsa de treball, com hem dit abans, també hi ha serveis d'assessorament formatiu dintre de l'associació, no? Anna? Sí, hi ha molt tipus de serveis. Molt tipus de serveis, sí. I això ho porta, ho porta una comissió, una altra comissió, que la formen els gerents dels col·legis, el nostre gerent també hi és, i llavors se'n cuiden de tots aquests aspectes més gerencials d'organització, de serveis, etc. d'organització. Per exemple, hi ha el Congrés de les Professions, se'n cuiden una mica de l'organització d'aquest congrés, que ara em sembla que aviat tornarà a ser, no? El BIS, el Saló BIS, que és un networking sobre professions, es cuiden de tots aquests temes, del tema, també hi ha una taula jurídica que es cuida dels temes jurídics, no? Vull dir que hi ha comissions per tot i això fa que, vull dir, que sigui molt d'això, molt actiu i que vagi molt bé. Rita, tornant a lo dels joves, creus que encara s'ha de fer o podrien fer més coses pels joves i les joves de l'associació? Sempre. I què es podria fer o què es pot fer, vaja? Sempre es poden fer coses, sempre es pot fer. Sempre. Però pels joves i les joves moltes més encara, no? A veure, jo crec que perquè normalment som un col·lectiu descuidat, aleshores sempre hi ha més espai per fer coses. Però això es podria emmirallar amb altres col·lectius. Crec que hem de començar per veure què fem nosaltres. I, com deia l'Anna, ens serveix de molt bon exemple tota la feina que s'ha fet en altres comissions i la de dones, per suposat. Primer que si veieu les fotos que hem anat publicant de les trobades de la intercol·legial jove, de les reunions,
hi ha poca presència de dones. Això també és un tema que tenim pendent de parlar, i el funcionament de les nostres iniciatives ara mateix i de com volem organitzar-nos també és similar al que ha explicat l'Anna. Per una banda, fer un estudi, que a més també doble orgull per mi com a representant del Colpis, perquè quan es va plantejar fer un estudi, molt poca gent del grup sabia que qui ho havia de fer. Clar, vaig dir, home, si s'ha de fer una enquesta i un estudi, està clar que ho hem de fer nosaltres, no? I va haver-hi aquest moment de, sí, i això? Diu, sabeu què fan els professionals de la sociologia i de la ciència política, no? Sense dades no sabem res. I nosaltres dissenyem enquestes i les dissenyem tenint en compte els objectius i tenint en compte tots els elements que calen perquè sigui representatiu i saber què volem d'aquest estudi. Volem arribar, òbviament, als no col·legiats i a les no col·legiades. Això és un treball immens, perquè de difusió, de que hem de tenir una relació molt propera també amb mitjans de comunicació. Per això també treia allò de TV3 abans, perquè al final quins són els mitjans més consumits per la població, no? Al final encara la televisió, encara que noves formes de comunicació siguin molt més emprades per les joves, el moment televisiu segueix sent important. Aleshores, estudiar molt bé la situació, analitzar-la i aleshores a partir de fer un decàleg o fer alguna cosa similar perquè ens serveix a nosaltres de guió. Perquè la situació, com deia abans, és molt complexa. Quan parlem de joves professionals ens hem de centrar, hem de començar per alguna cosa. Òbviament és un projecte que hem començat que serà de llarg termini i això ho hem de tenir molt clar i anar a poc, però anar posant les pautes i les fites que volem aconseguir de manera molt intel·ligent, per no frustrar-nos tampoc en l'anada. Aleshores, les iniciatives que sortiran segurament aniran molt en el sentit de reforçar la visibilització de les joves als col·legis, de mirar de tenir una presència a universitats també com a intercol·legial jove d'alguna manera, de primer, segon, tercer i quart. No em refereixo només a les persones de quart, perquè són gent que segurament té moltes ganes de sortir a la universitat i potser de respirar una mica abans de posar-se una altra vegada amb tot el que és temes relacionats amb l'activitat professional. Però bueno, aquestes iniciatives sortiran de l'anàlisi que en fem conjuntament i de les prioritats que veiem que són les més apropiades. Què s'ha de fer per formar part de la intercol·legial de professionals joves? Primer diria que si ets d'un col·legi professional que té un òrgan de representació jove, sigui com estigui articulat, ja està representat. Si veus que a la llista de col·legis que estan a la intercol·legial jove no apareix el teu col·legi, si us plau, contacta'ns, contacta la intercol·legial. Està bé que ho diguis. Sí, i a més anima, per altra banda, el teu col·legi a que s'hi sumi. Hauríem de rebre tots els col·legis les nostres comunicacions perquè ho fem, òbviament, a través de la intercol·legial. Si una persona jove, en el cas que el seu col·legi no tingui una estructura per a joves professionals específica, l'animaria a crear-la i aleshores, si no, també sempre d'entrada que es posi en contacte amb nosaltres, perquè si no existeix tenim tota una experiència col·lectiva molt important per poder dotar per crear-ho. I res, això que segurament si ja forma part d'un dels col·legis que hi són ja està representada i qualsevol cosa som superaccessibles, tenim un grup de persones que estic molt actives i molt compromeses en fer i construir col·lectivament, així que ja veurem, segur que surten coses molt interessants. Clar que sí. Alguna cosa més que vulgueu afegir? No, jo crec molt amb els joves i amb aquest grup, amb aquesta comissió, i crec que faran molt bona feina. Gràcies. Ara, de veritat, comptar amb la intercol·legial i amb professionals
àmplia i superbona trajectòria. Per nosaltres és una referència en la que, ostres, tenim un nivell molt alt i espero i crec fermament que estarem també al nivell. Per aquells i aquelles joves i les joves que formeu part d'algun col·legi i no tingueu representació, ja ho sabeu, contacteu, feu difusió, feu-vos visibles perquè així d'aquesta manera podreu tenir també el vostre lloc com cal i com es mereix i amb tot el dret que teniu, evidentment, com a col·lectiu de joves en aquest cas. Ja per últim, i com no pot ser d'una altra manera, i com fem sempre a cada programa, demanem als nostres convidats i convidades la recomanació d'un llibre, documental, pel·lícula sobre el tema tractat. En aquest cas entenem que no n'hi ha cap sobre la intercol·legial, però de tota manera hi ha res que vulgueu recomanar, que en tingui alguna relació o... No sé si hi ha alguna cosa així que se'ns escapa, que no se'ns escapi. Vaja. Jo recomanaria una pel·lícula que és molt recent, que és el contrari de la intercol·legial. Si la intercol·legial vol dir tot suma, doncs aquí no, sembla que no suma, que va d'una forma, una persona va sempre aïllada, isolada, no? I fa la seva vida. Però és perfecta, és Perfect Days. No sé si la... Perfect Days, sí. No sé si no l'he vist, però me la noto. Sí, és l'asiàtica, és d'asiàtica, oi? Bueno, els actors passa a Tòquio, els actors són japonesos, però el director és un alemany. El director és alemany. I és un senyor que actua de forma oriental, bueno, no sabria dir quina orientació exactament, però és un oriental i té una vida perfecta. Treballa en un sector de la neteja, oi que sí? Sí, netejant lavabos públics, però ell està molt feliç, passa els dies molt perfectes. I és l'antisocietat de consum, vull dir que estem ficats tots a dins, no? Vull dir que és una pel·lícula que fa reflexionar. Com a sociòleg. O sociòloga. O sociòloga, clar que sí. Sí, sociòleg o sociòloga, sí. Bé, des del 2011 i des de fa 13 anys que l'Associació Intercol·legial està fent una molt bona feina, no solament per a aquells professionals i aquelles professionals col·legiades, sinó també per a la societat civil en el seu conjunt. A través dels 100 col·legis dels quals disposa, agafa un ressò molt important per tal de donar sortida a les persones en el seu àmbit laboral, reivindica les millores que es poden donar a la nostra societat i premia aquelles persones que estan compromeses en accions socials justes i solidàries. Vinculada amb les institucions públiques catalanes, l'Associació Intercol·legial i amb l'esforç de tots i totes, de ben segur que encara creixerà molt més amb el pas del temps i d'això es tracta. Es tracta, com no, de millorar des del nostre gra de sorra la nostra societat per tal que tots els ciutadans i ciutadanes puguin tenir una vida encara molt millor. D'això n'hem parlat avui, amb l'Anna Parés i amb la Rita Jiménez. Anna, moltes gràcies per venir. Gràcies a tu. Benvinguda i esperem tenir-te ben aviat aquí, algun altre dia. Sí, perquè tothom repeteix, Vull dir que... Tothom repeteix. Tothom acaba repetint, més tard o més d'hora, però acaba repetint. Molt bé. Gràcies, Anna. I la Rita Jiménez també, que has vingut més una vegada. Moltes gràcies, Rita, per haver vingut avui. Gràcies, Aran, per tota la teva feina i gràcies al col·legi també per donar suport a una iniciativa tan maca i tan necessària com és aquesta mirada del Colpis. I a veure aquests joves i aquestes joves, que es facin visibles, ho demanem des d'aquí, com no? Perquè... Ja anirem demanant hora per una altra sessió. Sí. Gràcies a totes dues per venir, gràcies a la Comissió de Joves del Colpis per fer possible el programa d'avui, gràcies al Santi Barrentes per estar a les vies de so, a la Montse Ortigosa per estar a la producció i a la redacció i qui us ha parlat, un servidor, l'Aran Soler. Tornarem aviat amb una altra edició de La Mirada del Colpis, aquí, a la Ràdio de l'Esport i de la Cultura Catalana. Fins aviat i molt bona ràdio. Adeu. Hem lliurat moltes batalles, hem caigut tantes vegades, hem tirat un pas enrere per després seguir endavant. Hem perdut la confiança, hem pagat a la fiança, hem tancat a una caixeta...